La nova fe fa així un pas avant per a posar la tecnologia al servici de la seguretat del pacient. I arriba la revista amb l'actualitat més distesa de l'estiu i amb Carolina Bueno, que està a Moraira. Carolina, tenim un cap de setmana ple de música. Sí, Maribel, i a banda, amb estils molt diferents i hi ha moltíssim on triar. Una de les cites la tenim a Benicàssim només. Un mes després de que acabar el FIB, arriba un altre gran festival, en este cas el Rototom Sun Splash, que és el festival més important d'Europa per als amants de la música reggae. Bé, el nostre company Matías Muñoz ha estat este matí per allí pegant una ullada i ens ho conta. Bé, així a Benicàssim encara perviu el ressò del FIB, però ja ha començat a donar-li el relleu a la música reggae. De fet, ja han començat a instal·lar-se així en esta zona d'acampada els vora 6.000 participants d'este festival, que s'espera que arriben entre avui i demà. N'hem trobat molts espanyols, també italians, però la resta prové de tots els racons del món. Dels primers en arribar han sigut una parella de joves suïssos amb moltes hores de camí a l'esquena. Han vingut des de Ginebra fins ací, fins a Benicàssim, en bicicleta. Un recorregut de 1.300 quilòmetres de distància per al que han necessitat vora un mes. No només venen al reclam de la música reggae, sinó de tot un estil de vida. Els pròxims 8 dies podran disfrutar d'activitats més pròpies de latituds caribenyes que de les del Mediterrani, en concret de Jamaica, el bressol de la música reggae. Vesta vesprada, al poble sonarà allà la música i demà començarà oficialment el festival. Per davant, 8 dies en què Benicàssim tornarà a ser internacional. I com ja els hem dit, no és l'única cita musical del cap de setmana. Més música, en este cas el heavy metal, farà tremolar la Marina Sud del Port de València. I ja l'aperitiu serà esta mateixa vesprada amb la banda veterana Barón Rojo i altres grups.